El pare. El meu primer record és el repic de la seva pipa buida contra el cendrer gris i vermell, sempre a la tauleta baixa del menjador. El meu primer record és la seva mà forta, acompanyant la meva de 20 mesos torrent de l'olla amunt per conèixer la meva germaneta que acabava de néixer. És així, irremeiablement, barrejats al tacte del pare i l'olor de tabac que em feia immune a totes les altres olors, protegint-me. Aquella olor dins meu, molt dins meu, i la seva mà, sempre amb la meva, que m'ha donat caràcter i consciència. Sovint m'ha salvat aquella olor. Abigail demana tabac tot hora. Consagració. A l'esòfag construeixo el vers després d'11.000 passes de poesia. Els últims de música sorda. Exhalo lluernes. L'inici d'un salm. Dins una copa de vi de l'Empordà, llevo crol en assonant. Cos cada versicle. Cos que es fa text. Els braços que esdevenen carràs. El pubis, reiteració. Maduren aviat els ceps. I la sang, suor de vi, l'eix, l'aullot. Entre tu i jo, distància. Tanta que crec que no t'assabentaràs de les meves anades i vingudes per la teva pell. Te m'esmicolo entre els teus pits i tu, distreta, púdica, t'estires els baixos a la faldilla, com si res. Poema a distància, a Marta Pérez Sierra. Gràcies. El brou calent de l'hivern, sense galets. Els seients de platea del teatre, sense públic, o a l'inrevés. Un tren que passa, però que hem perdut. Una butaca del tren desfermada, sola, grana, a l'andana. I a seva. En algun moment he cregut que era un pont que em duria tot. Poema de Llavors els peixos, de Marta Pérez i Sierra. Fa vides que t'espert. Quan estiguis entre els meus braços, recordaràs. Vinc els teus somnis. A mi, el teu cos, a la teva ànima. Ja hi soc. Dona, tu i jo som dones d'heure. Envellim murs i tanques en establir diàleg. Som catifa de somnis, graons de sol, umbals d'arrels menudes. La taza de café de la mañana, una boca abierta, un nuevo día que respira. La cucharilla que toma un clot y te despierta, el cigarrillo que no harás, aquel chico con camisa y corbata que has olvidado, la playa que siempre ansías. Garnatxa negra. Els peus creuats també esperen, la bossa sobre la falda. En una carta em tornes les claus. Tots els mots han fugit, assignatura llegible, dia a dia. Guanyar una altra mena de tinta, la plego i la desplego, i ens obro.
potser s'esmicolarà en els llavis del Dalí, en la cintura de les vinyes. Una copa de vi desafinat, impacient, el fruit amarg i dolç. La brusa blanca oberta a la nit d'una cala senyida pels pins. La bossa sobre la falda, els peus creuats també esperen. El meu país, de Marta Pérez i Serra. Soc tots els nusos d'aquest braçalet que amaga un país d'olor de mar i llum, anterior als tirans i les guerres. Sóc aquest eixam de fils, un càntic esmolat a la vida. Lliga'm el teu canell i lluita. Matinades cosides a les flors de coure i rosa que es despengen anís sense punt i os sense rínxols. Espigues tenyides de colors, llaurades amb dits i nits que cobreixen el meu país d'olor de mar i llum. Cabòria pandemònica. Tot l'univers, el vèrtex de la meva cuixa esquerra. La mort, el balcó de la veïna, sorneguera, em llença clofolles de festuc. Un ganivet famolenc al meu carrer desnonat sense la quimera. Partit en dos, com les aigües del Mar Roig, aquest cop, perquè hi passés la pena. 7 agulles de cap, 38 espases, l'arrel quadrada de la diagonal del quadrat i dues vegades el perímetre d'un triangle isòsceles al teu amor. Com una finestra d'hotel, el mètode de Ruffini no mesura el meu dolor. El llibre de Marta Pérez Sierra, Punta de Plom, el poema Els Déus. Disgregar-me amb mudes veles blanques i que el vers la s'aplegui per besar-me, un plec humil, profund i mesurat, i misericòrdia del buit, l'aigua, la llum foradada i la tempesta pertinaç, el dia a dia intens, captivador, abrupte, que em sotmet a l'erosió inevitable, a la ferida profunda de la poesia. Els déus no sempre prenen la paraula. Per la Marta, el poema Teulades, del seu llibre Un segon fora del dubte. Ens escapolíem a la teulada, com un racó diví on aixaplugar la malaltia, basar-nos en la confiança dels núvols, assaborir-nos la pell i les mirades. Ens creiem invisibles, però les teulades tafaneres no callen. Aquells vespres, robats a l'estèril hospital, tu i jo, arrelits amb una cigarreta prohibida entre els dits, cremàvem la por i l'ànsia, la sorra de la suma de les ànsies. Totes les paraules s'escrivien igual, aquella estona. Un petó. Estimo la pell que carono, la carícia que se'm fa. Estimo els ulls que es tanquen per sentir-me, els petons que anulen la frontera, el perfum de les tendreses que se succeeixen, el pont obstinat de la calidesa, el ritme de la veu del poeta que il·lumina les meves ombres, saber que les flors de Sant Joan s'han obert també aquest vespre. Bon Nadal. Aquest és un petit regal en forma de recitació d'un bon poema, un gran poema, de la meva estimada amiga Marta Pérez i Sierra, que té molts llibres que ens ha regalat i dedicat. I el primer que he trobat, Llavors els peixos, he obert per la pàgina 33 i he sortit un nom que compartim, que és el mar. I el poema diu així. Quan sóc feliç, quan el mar es fon entre els meus dits, l'oceà, un cristall de sal, quan el riure és als meus ulls i no et trobo, aleshores és quan més t'enyoro.
La paraula àgil fa trontollar el pas enamorat. La paraula després de la paraula. Un joc de malabars que no va enlloc. És quan ric, i tu no hi ets, que necessito la paraula per acotxar-m'hi. Fer veure que em prens la mà pel passeig vora el mar, per dir-me de nou, vols, Marta Pérez i Sierra.